seva programació es combina la informació amb l'entreteniment, l'esport i la música. Ara, un any després, Canal 9 Ràdio enceta una nova programació amb l'objectiu de consolidar el seu lloc dins de l'àmplia oferta radiofònica valenciana. La línia escollida passa per la presència en directe allà on estiga la notícia i la potenciació dels espais oberts al debat i la reflexió. Tampoc no ens hem perdut d'eixes imatges que apareixien de sobte a l'altre cantó del món. A l'edifici central de Canal 9 a Burjassot es reben dues agències internacionals de notícies i una cadena nord-americana que emet informació les 24 hores del dia. Per esta via hem pogut veure imatges com estes. Totes aquestes imatges, que arriben de tantes maneres diferents, es processen a la seu central de Canal 9, on es converteixen en notícies de només un minut per terme mitjà. Un sofisticat sistema informàtic i un equipament electrònic que es troba entre els més avançats d'Europa fan més efectiu el treball dels professionals. De tot això, l'espectador no veu més que el resultat final. I si a Canal 9 poden arribar imatges de qualsevol part del món, també es pot enviar a qualsevol part del món qualsevol imatge. El senyal de televisió només es desplaça en línia recta. Per salvar la curvatura de la Terra, les ones són enviades a l'espai amb precisió milimètrica perquè reboten en satèl·lits que actuen com un espill. Això mateix
Passa quan es pretén que Televisió Valenciana arribi a totes les comarques de la comunitat, una de les més muntanyoses d'Espanya. El senyal es distribueix principalment des de la Serra d'Aitana a Alacant, el Vedat a Torrent, el Bartolo a Castelló i el Montcaro al sud de Tarragona. Però perquè els pobles més amagats puguen veure Canal 9, s'han hagut d'instal·lar 40 antenes més. A hores d'ara, només queden unes zones molt reduïdes on no arriba la nostra programació. Tot això està molt bé. Podem rebre imatges en directe des d'Austràlia o el Pol Sud. Però què passa amb ciutats tan a prop com Sevilla o Bilbao, on no tenim delegacions ni funcionen les agències internacionals? Allí entra en joc la Federació d'Organismes de Radiotelevisió Autonòmics, o per fer-ho més curt, la Forta. Les 6 televisions autonòmiques que funcionen actualment a Espanya componen a efectes pràctics una cadena. Canal 9, Televisió de Galícia, Canal Sur, Euskal Televista, Telemadrid i TV3 conserven la seva independència, però intercanvien notícies i programes. La unió fa la força, diuen, i en este cas, la unió fa la forta. La Federació de Televisions Autonòmiques cobreix un territori on viuen més de 27 milions de persones, un 70% de la població espanyola. La Federació mou vora 90.000 milions de pessetes a l'any i dona treball directe a més de 4.000 persones. A partir del dia 1 passat i fins a l'abril vinent, la presidència de la Federació correspon al director general de Radiotelevisió Valenciana, Amadeu Fabregat. El major i més recent èxit de la Federació d'Autonòmiques ha sigut aconseguir l'exclusiva de la Lliga Espanyola de Futbol per als pròxims 8 anys. L'acord ha costat 54.000 milions de pessetes, una xifra que pot espantar a primera vista, però que cal dividir entre 8 anys i 6 televisions. A més, la resta de cadenes ha presentat immediatament ofertes per a comprar encara que siguen els gols de cada jornada. La publicitat s'ha volcat també i ha fet que, en definitiva, les televisions autonòmiques hagin fet un bon negoci. Abans de l'acord, vigent a partir de la temporada que acaba de començar, els espectadors de Canal 9 han tingut també futbol, amb especial atenció als equips valencians. Tota la trajectòria del València en la UEFA durant la temporada anterior l'hem vista en directe. Esperem que enguany arribi més lluny. El Castelló ja aparegué les emissions en proves amb el seu partit davant el Real Madrid. Després l'hem vist davant el València, el Múrcia i el Betis. Però també els altres equips valencians han estat presents en la programació esportiva de Canal 9. Els seguidors de l'Elx han pogut veure el seu equip per televisió com els de l'Hèrcules i el Levante. A banda de les transmissions en directe, els programes esportius han arreplegat tota l'actualitat. Minut a minut, els diumenges i temps de joc entre setmana s'han ocupat sobretot del futbol, però també de qualsevol altre esport. Estan a per totes, els germans sarassols estan a per totes i no volen deixar perdre ningú 15 i volen fer-se amb el campionat. Fins a l'aparició de Canal 9 mai no s'havia vist per televisió una partida sencera de pilota valenciana. Molt bé la volea de Josep Maria, però atenció, quina pilota ha restat. El 21 d'abril, el trinquet del Surdo de Gandia era l'escenari d'este dia històric per a un dels pocs esports autòctons dels valencians. Sarassol està impressionant, Sarassol.
Abans i després d'aquest dia, la pilota ha tingut un tractament especial a Canal 9. Molt bé. Però no ens hem limitat a les nostres coses. Hola, bona vesprada, saludem des de Parece, ja veuen el panorama climàtic. Televisió Valenciana ha estat present en les grans cites esportives al llarg d'este any. Maria Dolors Banyón va seguir el Giro d'Itàlia de cap a cap i es va donar informació diària del Tour i de la Vuelta a Espanya. De 39 quilòmetres. Més de 50 partits de bàsquet entre l'ACB i la NBA han passat per les pantalles de Canal 9. Hem estat a Wimbledon i a Nova York per oferir els millors partits del tennis mundial. Avui la pluja ha sigut el gran protagonista en la jornada de Wimbledon. Un dels punts culminants de les transmissions esportives va ser l'estiu passat els Jocs de l'Amistat celebrats a la localitat nord-americana de Seattle. El Departament d'Informatius de Canal 9 Televisió Valenciana també ha prestat una atenció més àmplia als grans temes de l'actualitat. L'espai Dossiers ha oferit reportatges de mitja hora sobre temes com la revolució a Romania, les eleccions a Nicaragua i al Perú, els canvis democràtics a Hongria i a Xile, la intifada palestina o els accidents laborals a la Comunitat Valenciana, per posar només uns exemples. Les nostres unitats mòbils s'han desplaçat allà on les festes populars congregaven milers de persones al carrer. La Madalena de Castelló, les Falles de València, els moros i cristians d'Alcoi i les fogueres d'Alacant han sigut 4 d'estes transmissions festives que a vegades han arribat també a molts punts d'Espanya gràcies a la Federació de Televisions Autonòmiques. I quan no s'ha donat en directe, els equips de Canal 9 han estat també allà on hi havia festa, especialment al llarg de l'estiu. Un mini-espai, a la fresca, ha recorregut de nord a sud tota la Comunitat Valenciana perquè tots els valencians coneguen com s'ho passen bé en cada poble.